L'Hora Local, al matí a Altafulla Ràdio. Actualitat, notícies, debat, entrevistes, reportatges, entreteniment. L'Hora Local, amb Eduard Virgili. L'Hora Local d'Altafulla Ràdio. És la proximitat. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes a l'Hora Local. Aquest és el programa dels matins d'Altafulla Ràdio. Els agraïm que una vegada més hagin fet confiança al dial 107.4 de la freqüència modulada, Altafulla Ràdio, o alguna de les variants en què es pot sintonitzar. www.altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre o l'aplicació per Android d'aquesta casa. Avui és dimecres, dia 11 de març, és dia de parlar de política, com tots vostès bé saben en aquest programa, i és per aquest motiu que qui comparteix una estoneta amb nosaltres és Eva Martínez, la portaveu de Junts per Altafulla a l'Ajuntament. A més, ve acompanyada d'una nova membre de l'executiva local de Junts i alhora responsable de comunicació, Marga Mardones, amb qui també conversarem una estoneta i li preguntarem per aquestes primeres passes en el món de la política municipal. En tot cas, ens acompanyen avui en un moment polític, val a dir que intens al municipi, amb diversos fronts oberts. D'una banda, el debat sobre la mobilitat i la zona dedicada als vianants a la Vila Closa, la recollida de signatures impulsada per l'Associació Turística d'Empresaris i Comerciants d'Altafulla, o també per la redacció del Pla de Dinamització Comercial o els projectes per protegir el litoral o la futura renaturalització dels extrems del passeig de Botigues de Mar. Aquestes qüestions les posarem damunt la taula al llarg dels propers minuts, juntament amb moltes d'altres. En tot cas, sense més preàmbuls, els donem la benvinguda. Eva Martínez, Marga Mardones, molt bon dia, benvingudes a Altafulla Ràdio. Molt bon dia, Eduard. Gràcies, bon dia. Primera pregunta per la senyora Martínez, perquè ens situa pràcticament a tot just fa un any, que és quan es va trencar el govern municipal del qual formava part. Creu que aquella ruptura era inevitable? Doncs sí, evidentment, ni un pas enrere. Aquella ruptura era inevitable perquè hi havia uns pressupostos que per nosaltres no eren els que es mereixia el poble d'Altafulla, i per això, entre altres coses, vam decidir que si no compartíem aquell pressupost i que no el podíem votar afirmativament, per coherència havíem de sortir al govern. Malgrat aquesta part, sempre nosaltres, jo com a representant de Junts, el partit a qui represento, l'oportunitat d'haver estat el més d'un any que hem estat a govern, treballant fermament amb les àrees socials i educació, benestar animal i de més, va ser, com sempre, una gran experiència i sempre deixant aquesta petjada, aquest llegat que esperem que dirà el temps. Si avui tornessin al moment de la negociació del pressupost de 2024, farien alguna cosa diferent des de Junts? No faríem ninguna cosa diferent. La negociació que vam fer seria la mateixa. Sobretot, quins punts teníem en aquest pressupost que no estaven d'acord? Mira, Eduard, el poble necessita moltes actuacions, hi ha moltes carències. Si parlem, per exemple, de les voreres, del mal estat de les voreres o de zones que no estan il·luminades, calia realment gastar-se quasi 900.000 euros en arreglar una plaça? Vull dir, aquestes coses són les que per nosaltres van ser tan evidents que tenien que no reforçar i recolzar aquests pressupostos, o com, per exemple, el tema de la pallissa de l'hospital. Vull dir, són diners que, evidentment, actuacions molt positives, però no per executar-les en un sol exercici. Vull dir, s'ha de fer com a l'economia domèstica, no? Anar repartint i anar tapant aquells forats, primer, els que són necessaris absolutament per una convivència efectiva entre els vilatans. La seguretat en el tema de les voreres, jo crec que aquest és imprescindible. I aleshores, bé, nosaltres... Però hi ha un pla de voreres. Bueno, els plans s'han d'executar, d'acord? Vull dir, sí, som capaços d'executar una plaça en 6 mesos, però no de fer una execució d'un pla de voreres de 50.000 euros
que són diverses actuacions al municipi i això no són capaços de fer-ho. Com és això? Darrera pregunta que li faig relatiu a aquest primer bloc que hem volgut dedicar a l'entrevista, perquè fa un any i un mes encara no, d'aquella trencadissa que hi havia. Quin balanç fa personal vostè ara que ha assegut a la bancada de l'oposició aquest mandat? Doncs agradols, per una part, perquè evidentment nosaltres sempre som un partit de govern, d'acció, de treballar pel poble, i no és el mateix si estàs a govern que estàs a l'oposició, evidentment, però sempre has de jugar el rol que et toca, no? I aleshores en aquest moment estem jugant el nostre rol. Si fem un balanç també de la pèrdua del número 2 que hem tingut, doncs també és una pèrdua positiva, perquè més val estar ben acompanyat o anar sol, no? Doncs que no tenir al costat una persona que no n'és fiable. Aquest balanç també el fem positiu. Ja et dic, cadascú fa el seu camí, no hi ha rancúnies, no? Però també la vida és positiu alliberar-te d'aquelles persones que no són bons companys i que et poden traicionar en tot moment. Vull dir, ara jo et podria dir que Junts som un partit en creixement, nets, i que tenim persones lleials, persones amb aquesta etiqueta social que ens caracteritza tant i que d'aquí en endavant tenim un futur ple d'esperança i de treball a fer. D'aquí una estoneta en parlarem d'aquest futur amb l'horitzó de les eleccions municipals del 2027, quan falta un any i escaig per la seva celebració. Permeti'm que li pregunti per l'atac informàtic que va patir l'Ajuntament ara fa unes setmanes i que va deixar diversos serveis inoperatius. Hem conegut que finalment això va tenir una incidència en un total de 7 ordinadors. L'interrogant sobre si hi ha hagut filtració de dades de la ciutadania o dels mateixos treballadors municipals o no. Ara mateix això es desconeix. En tot cas, com valora la gestió que n'ha fet el govern quan d'atac informàtic no se n'ha parlat fins que des dels grups de l'oposició no s'hi va insistir en la darrera sessió plenària? Ja. A veure, jo sincerament penso que ha estat ben feta la feina. Si hi ha un atac informàtic i els assessors han dit que millor no explicar en aquells moments que s'està investigant que era un sabotatge informàtic, crec que s'ha conservat una miqueta en rigor aquest secret. No cal posar pals a les rodes on no n'hi ha. Jo penso que s'ha fet una bona feina, que és una cosa que estem exposats en aquesta era informàtica i que ens fa donar compte dels riscos que tenim amb les dades de tota la ciutadania. De fet, mira, nosaltres, els regidors, també hem perdut les nostres claus per accedir als portals digitals. Ara s'ha de renovar tot i segurament també portarà conseqüències. Vull dir, perquè el que era abans una manera fàcil i accessible, ara igual haurem de fer servir una targeta. Bé, tot això per no posar en risc els nostres també, els nostres correus, les nostres dades personals també com a polítics. Vull dir que tots estem exposats en primera línia i jo penso que s'ha treballat correctament. L'Ajuntament està prou preparat tecnològicament per evitar episodis com aquest en un moment en què creix aquest tipus de delinqüència? La veritat que no tinc idea, Eduard. Crec que no estem preparats ningú. És a dir, que les persones que es dediquen a sabotejar les xarxes informàtiques, ells sí que estan preparats. Nosaltres jo crec que ens dediquem a altres coses i no aquestes i estem per sota. És la meva opinió. Va, canviem de qüestió i parlem d'un altre tipus de tecnologia, en aquest cas dels radars que ja sancionen els vehicles que superen els 30 km/h en alguns accessos del municipi. Comparteix aquesta política impulsada per l'equip de govern? A veure, no la compartim del tot. Nosaltres el que sí que compartim que limitar la velocitat, evidentment, està bé sempre que es treballi per la seguretat de la ciutadania. El que passa que a vegades hi ha aspectes que són gairebé impossibles. Gairebé és impossible circular a 30, encara més impossible és circular a 10 per hora.
Vull dir, totes aquestes limitacions doncs, també s'han de valorar i veure amb la realitat si és factible o no és factible. Nosaltres aquí, evidentment, estem d'acord amb limitar la velocitat. Estem parlant de zones doncs, que tampoc hi ha hagut accidentabilitat, no? És a dir, que tampoc hem de dramatitzar per dir que era una zona doncs, amb un nivell d'accidentabilitat brutal, no? I per això s'ha hagut de limitar. No, aquest no era el cas. Nosaltres el que no estem d'acord és com s'ha fet tot el procediment. Per una part, els veïns i veïnes s'han queixat molt de la senyalització, que aquesta doncs, ha anat una miqueta a pams. No? Primer s'ha posat en marxa el radar quan encara tota la senyalització vertical i horitzontal doncs, no estava ben... no era prou visible. No? I en aquesta qüestió és on nosaltres veiem doncs, que aquest afany, aquesta política d'urgència no dirigida, doncs, ens fa primer veure des de l'oposició què veiem. Primer hi ha un objectiu polític i recaptatori. Sí? No? Hi ha objectiu recaptatori? Clar, és que aquí el pressupost s'ha de quadrar la caixa amb l'euro i aleshores són faves comptades. Vull dir, si nosaltres volem fer realitat tots aquests projectes, doncs la caixa no quadra. La caixa no quadra perquè hem vist en el pressupost doncs, plans econòmics financers, 2, en l'exercici que nosaltres ja vam dir sortim del govern perquè aquest pressupost no ens agrada, no el trobem coherent. Aquí intervenció ja va aplicar un pla econòmic financer. Per segon any consecutiu aquest 2026 també s'aplica un pla econòmic financer, que vol dir que la caixa no quadra, i si la caixa no quadra hem de buscar més ingressos. Això és la política que té Eina. I com es busquen aquests ingressos? Zona blava, radar, vull dir, la política sancionadora per recaptar més. I això és que és claríssim, vull dir, jo crec que això a primer de primària, doncs, si fas una entrevista també els hi pregunta si sincerament et poden contestar doncs, que és per tenir més diners a la butxaca. Ara que parla de la zona blava, creu que el model d'aparcament respon a les necessitats del poble o està massa orientat al turisme? Home, està bé. Li pregunto per la zona blava, que Sí. enguany començarà ja a implementar-se ara per Setmana Santa, tot i que després farà un parèntesi perquè no tornarà fins a Sant Joan. Clar, és evident. Tu mateix has dit la resposta, no? Què tenim a Setmana Santa? Turisme. A partir de Sant Joan, què tenim? Turisme. Per què està fet això? Pel turisme. Que els de fora doncs, vinguin i paguin, no? Nosaltres, a veure, en contra del tot de la zona blava, no hi som. Tornem a ser amb el mateix. Les maneres que s'ha fet, el maltracte que han rebut els ciutadans i ciutadanes de segona residència que porten aquí 30-40 anys, que són Altafulla. No són Altafulla 2 o Altafulla 1, tots som Altafulla. Aleshores, aquí hi ha hagut un maltracte despectiu que unes taxes o uns impostos no poden ser marginals i aquí s'ha marginat. És a dir, si tens primera residència, tens aquest dret. Si tens segona residència, has de pagar tant. Home, nosaltres, evidentment, no ho haguéssim fet així. Són persones doncs, que han donat vida al poble, que estan a les nostres entitats, que han crescut aquí a Altafulla i no es mereixen. I els discursos aquests de Venècia, els discursos de és que tenen més, no. Persones que tenen una segona residència han picat pedra. Alguns han obtingut aquesta residència com a llegat dels seus pares, que van venir amb una mà al davant, amb una mà al darrere i a poc amb el seu esforç han aconseguit això, o fruit d'una herència. No estem parlant de grans tenidors o els grans voltors. Estem parlant de persones del poble doncs, que malauradament se'ls ha maltractat. I d'aquí n'és fruit una de les tantes plataformes que justament podríem dir que Eina és el govern que ha incentivat més plataformes de tots els governs que han passat per aquest poble. És a dir, surten com a bolets. Plataforma de les inundacions, plataforma de baixa mar, plataforma dels afectats per la zona blava, plataforma dels afectats per l'eliminació de la subvenció de les plaques fotovoltaiques. Ara una recent plataforma, com has dit, Eduard, per la mobilitat que afecta els veïns de carrer de Dalt, de carrer Sant Martí. I quantes plataformes més farem?
No podem fer una automirada, una reflexió de què està passant quan el poble es rebel·la? Agafo el guant, ara que vostè parlava de les zones de vianants, ha fet referència a carrer Sant Martí, carrer de Baix, també la Patronal del Comerç del nostre municipi, Ateca, ha impulsat una recollida de signatures en contra d'aquesta zona de vianants en alguns carrers de la Vila Closa. Comparteix la crítica de l'Associació Turística d'Empresaris i Comerciants? Totalment, totalment. Penseu una cosa, aquí no es fa una mirada real. El comerç, que aixeca persiana cada dia, quan es talla la circulació, doncs si no hi ha prèviament un pla de dinamització d'aquell barri, doncs pot ser la mort. Pot ser la mort d'aquells comerços que aixequen persiana cada dia i que hagin de tancar. Per què? Perquè malgrat pensem doncs, que les persones pel poble haurien d'anar a peu, la realitat n'és una altra. Vull dir, cada família doncs, té un dia a dia, no? I a vegades doncs, anar a agafar el cotxe, portar la teva mare a la perruqueria, per exemple, a la perruqueria Imatge, no? Doncs no ho pots fer a peu. Si té una persona amb problemes de mobilitat, l'has d'acompanyar, no? O vas a fer la compra del pa, corre, que me'n vaig, que porto els nens a l'escola. Vull dir, no podem posar-nos a la ment dels ciutadans i com han d'anar pel poble. Aleshores, clar, estem fent unes actuacions que afecten el comerç. El pla de dinamització comercial, però s'està treballant i, de fet, la setmana passada hi va haver unes reunions en què precisament va poder participar Ateca. Mira, jo no tinc la informació perquè no he assistit a cap reunió, no he estat convidada, evidentment. Si no tinc la informació no la puc criticar. Jo el que dic és que arriba tard. És a dir, primer hi ha, per exemple, polls a l'escola, no? Què fem? Esperem que arribin els polls i fem el tractament als nostres fills o fem primer una prevenció? És a dir, primer has de fer una mirada general. No sé, nosaltres ens mirem al poble, a Altafulla, la política com si fóssim una empresa. Val? I amb una empresa, vull dir, tu no pots actuar d'aquesta manera, sense tenir una visió general de tot el que passarà. És a dir, si jo faig això, per on pot petar aquest tema? Aleshores, primer mires tot, parles amb assessors i no fas aquesta política d'impulsos, que crec que el que s'està fent és una política impulsiva. Si Junts governés, revertirien aquesta restricció de trànsit? Sí. Sí que la limitaríem, la posaríem segurament amb un horari diferent, com es fan a molts municipis, vull dir, tot es fa, doncs d'acord. Primer, ens reuniríem amb els comerciants, escoltaríem la política d'escoltar, que és el que no s'està fent, perquè aquí les reunions que s'han fet tothom ha opinat en contra i el senyor Molinera, acompanyat de l'alcaldessa, però les paraules del senyor Moliner van dir aquí es farà el que jo digui i punt. Vull dir això. Nosaltres aquí, per nosaltres mateixos, nosaltres estem al servei del poble, dels ciutadans, dels comerços i hem d'escoltar els que ens han votat i els que no ens han votat. I nosaltres ho faríem així. Clar que sí. Tiraríem enrere, ho revertiríem i tornaríem a començar. I ho faríem perquè tothom estigués content, perquè els negocis no haguessin de tancar, perquè els ciutadans poguessin circular en seguretat i nosaltres en el nostre projecte de programa portàvem el tema de carrers amb voreres amables, on evidentment hi poden circular vianants i poden transitar els cotxes sense afectar un a l'altre. No podem fer aquesta política de residència són un perill. Ens treuen els lloguers. Els cotxes són un perill. Aquí tot és un perill. Per favor, que estem en un poble que estem ordenats, que som cívics, que ens necessitem tots, que si no tenim segona residència, no tenim turisme, els comerços haurem de tancar persiana. Tant que defensem el jovent té un futur aquí, en els petits restauradors, en els hotels. No podem mirar
global. Baixem a primera línia de mar, perquè aquesta setmana hem conegut que l'Estat ja ha adjudicat la redacció del projecte per naturalitzar els extrems del passeig de botigues de mar. No sé si ha pogut consultar o és coneixedora de com quedaran aquests extrems, d'una banda carrer Pescadors, de l'altra plaça Consolat de Mar. Li agrada aquesta visió? No. A veure, aquesta visió, vull dir, aquí tenim en el govern d'Altafulla unes persones que tenen aquesta no sé, vull dir... Obsessió, molt bé, Marta, és aquesta la paraula. Aquesta obsessió amb renaturalitzar. Val? Nosaltres, què hem dit sempre? Doncs aquest estudi tècnic per salvar el litoral, la seva erosió, amb els espigons submergits, no? Que ja s'ha estudiat des de la URB i de més, doncs pensem que aquesta és la solució. I un cop aquests espigons submergits estiguin ja instal·lats davant del nostre litoral, doncs, com han dit els tècnics, s'ha de dotar la platja amb un bon reservori de sorra doncs, perquè aguanti almenys 25 anys. Bé, ara tenim el govern de l'Estat, un polític que té la mateixa obsessió que té el polític d'aquí local i que tenen en el seu cap renaturalitzar, retrancar. Què vol dir? Carregar-se trossos de passeig i convertir-los en platja, però on anem a parar? Però això s'està fent a la Pineda o s'està fent a Calafell, per exemple, també? És igual que s'estigui fent a la Pineda o a Calafell. Nosaltres estem aquí i hi ha qui pensa que s'ha de salvar la platja d'una manera i hi ha qui pensa que tot té una altra solució, saps? Vull dir, aquí hi ha visions tant a nivell local com a nivell estatal de que aquest passeig és que no hauria d'estar. Però aquest passeig hi és. I aleshores què hem de fer? Perquè no hi havia d'estar, doncs ens anem a carregar trossets. Doncs anem a fer altres solucions. De fet, Altafulla, si parles amb experts, era una platja de còdols, saps? Vull dir que els còdols, per exemple, no se'ls emporta l'aigua. Vull dir, tenim moltes solucions, moltes. Vull dir, no tot passa per una sola solució. Vull dir, aquí falta que realment hi hagi més diàleg, més obertura, més obertura de mires. Què passa? Que si anem a negociar amb l'Estat, amb costes, però ens diuen que tindràs aquest projecte si renaturalitzes aquesta part. I justament, amb els polítics locals que han parlat, és la mateixa acció que es proposen. Jo espero que hi hagi un canvi aviat, tant a nivell estatal com a nivell local, perquè això sigui revertible i no ens anem carregant trossos de passeig. S'està elaborant el futur Pla de Protecció del Litoral de la Generalitat. L'horitzó és el 2100. Altafulla hi està participant. De fet, ja ha pres part en una primera reunió que tenia lloc, si no recordo malament, la setmana passada. Quin paper ha de jugar el nostre municipi en tot aquest procés que el que fa és analitzar la situació en el conjunt de Catalunya per aplicar solucions davant del canvi climàtic? Doncs hem de fer la nostra aportació, evidentment, per preservar tot aquest espai natural i, sobretot, la nostra identitat, que és la platja d'Altafulla. Ja no és un tema només a nivell de paisatgístic, sinó, com hem dit abans, és el nostre patrimoni i també representa la nostra economia. I per això hem de fer tot el possible perquè la nostra platja, el nostre litoral, tots els camins, tot estigui preservat i ho posem en valor i reivindicar que ens ajudin les administracions, tant l'autonòmica com l'estatal, perquè són actuacions que requereixen molt pressupost, molts ingressos i no és Altafulla qui ho pot aportar. I per això necessitem totes les administracions de la mà que ens aportin aquestes sumes tan importants. Ens queden 5 minuts d'entrevista i aquests 5 minuts finals els reservem a parlar del present i del futur, però del seu grup municipal.
municipal de 2027 i la pregunta que estem fent aquestes setmanes cada cop que ens visiten els partits amb representació al ple de l'Ajuntament és si ja estan preparant la candidatura. Fa una estoneta presentàvem a la senyora Mardones com a nova membre de l'executiva i responsable de la comunicació. És evident que ja hi ha moviments interns en el si del partit. Sí, jo li passaria amb ella la paraula perquè estem molt contents. Tenim una persona molt preparada, una nova incorporació, que estem fent aquest arbre que sempre m'agrada a mi parlar, aquestes arrels fortes. La Marga, entre altres incorporacions que tenim, ha vingut a fer aquest arbre fort. I de cara, evidentment, a aquestes properes eleccions, a les primeres línies de foc serà una de les persones que donarà el tret de sortida, no? Però, jo vull que es presenti ella. De fet, ja la coneixen moltes persones d'aquest poble perquè és una persona que s'ha significat molt amb les àrees socials, voluntària, fins a la mèdula, acompanyant a persones grans en les activitats i bé, carregada d'il·lusió, de projectes i saviesa. Senyora Mardones, què l'anima a incorporar-se en el projecte de Junts? Bé, bàsicament treballar pel poble, això està clar, no? És una oportunitat que se m'ha donat i l'agafo amb moltíssimes ganes. Soc molt conscient de la responsabilitat que això comporta, però tot i així penso que hi ha molta feina a fer, com molt bé ha explicat l'Eva i molt bé explica el nostre partit, i bé, amb la voluntat sobretot de prioritzar amb necessitats reals. M'han parlat que no pensem que no és que no calguin treballar amb elles, però sí que hi ha altres àrees que potser s'està deixant de banda o no s'està prioritzant prou. Com per exemple, ara et diria la gent gran. La gent gran queda recalcat en els nous pressupostos de l'any vinent que se'ls ha deixat de banda, que se'ls està abandonant. És una àrea que a mi em preocupa molt. La gent gran són la gent que han fet aquest poble. I no pot ser que ara, en el moment que més ens necessiten, els deixem de banda. Bé, aquest seria un dels punts principals que personalment a mi m'importen més. Senyor Martínez, repetirà vostè com a cap de llista, ara que comencen ja a teixir aquesta candidatura de cara al 27? No podem dir res encara perquè estem preparant, com t'he dit, tot aquest equip i totes les conjugacions seran bones. Jo, com sempre, a disposició del partit, però bé, crec que hi ha aquestes noves incorporacions que canviaran l'aritmètica. Quan tinguem tots aquests números i totes aquestes possibilitats que ens estem enfocant i treballant en aquest moment, evidentment sereu els primers en saber-ho. A banda de la senyora Mardones, podem saber algun altre nom nou que s'hagi incorporat a Junts o això encara no és públic? Sí, i tant que és públic. Tenim més incorporacions a l'executiva. En aquests moments tenim l'Andreu Serrano, que també és una persona que prové de l'àmbit social i educatiu. Xavier Fresca, que també està fent unes aportacions increïbles al nostre projecte de Junts i, evidentment, al poble, vull dir, perquè al final és Junts treballa pel poble, com bé ha dit la Marga. I després un altre actiu molt important, l'Oriol Rifà. L'Oriol Rifà també prové del món empresarial, del món del voluntariat, del món de l'esport. És una persona que, mira, recentment ha fet una travessa a Marroc nedant a mar obert, i tot per causes així solidàries. Aleshores, bé, ens estem dotant de persones amb gran professionalitat, amb gran saviesa i experiència en diferents àmbits, des de l'àmbit del turisme, de l'educació, de l'esport, de la solidaritat, i estem teixint aquesta fortalesa d'aquest arbre que es presentarà aquestes properes com un arbre fort, ferm i robust. Doncs estarem a l'espera de conèixer-lo.
Per cert, i ara sí, l'última pregunta i obligada, el seu antic número 2, Tomàs Serra, podria integrar-se com a independent en una candidatura de l'Esquerra Independentista d'Altafulla. Com ho valora? Home, ho havia d'haver fet abans. Jo, 4 mesos després de les eleccions, ja presentava maneres. És a dir, quan des de l'executiva teníem les nostres decisions i havíem de defensar davant dels nostres companys de govern en coalició coses del dia a dia, vull dir que no eren per treure sang i fetge, no? Doncs, evidentment, ja tenia les febleses, ja presentava maneres i ja veies que... Jo inclús li deia, és que soc molt sincera, sempre li deia, però per què no has anat amb ells? Perquè estàs amb nosaltres, no? Bé, les persones han de trobar el seu lloc a la vida, amb nosaltres no el té, i si ell el troben allà, doncs sort i encerts. No desitgem res dolent a ningú. Com dic abans, estem molt contents, satisfets d'haver-nos tret un gran lastre. Eva Martínez, Marga Mardonés, gràcies per compartir aquesta soneta en directe a l'Hora Local, als matins d'Altafulla Ràdio. Que vagin molt bé. Gràcies a vosaltres, Eduard. I a tots vostès, gràcies un dia més per fer-nos confiança. Sàpiguen que aquesta entrevista la poden descarregar ja des d'ara mateix al servei de ràdio a la carta 3, www.altafullaradio.cat, i també al canal YouTube d'aquesta casa, Altafulla Ràdio, la ràdio del Baix Gaià. Ens seguim retrobant aquí a les ones de l'emissora municipal. Que tinguin un molt bon dia. Per reveure.